substitucions, dues canvis, ha entrat Brancú Badio a la posició de dos i Justin Hamilton, que ha de ser també una de les referències d'aquest Manresa en el joc interior. Ara bona rotació de pilota per deixar sola Musa Sagnia, ara sí, és de dos, transforma el jove jugador vinculat. Que es diu, i situacions indirectes per finalitzar amb bloqueig directe, no? Que, mira, aquí tenen un doble drac, es diu, i molt fàcil, no? Assistència fàcil de Dani Garcia i transforma Justin Hamilton, primers dos punts, pilota, perquè el Manresa ràpid volia sacar per, que com que els àrbitres no fa falta que toquin la bola, aprofitar la circumstància. Sí, ara sí, veurem d'aquí 6 mesos aproximadament, no és el temps, no? Jugadors... Aquestes accions. Juga Dani Pérez en atac. De moment sense opcions, queden 3 en el rellotge de possessió. Ha de llançar Hamilton, ho fa forçat, treu una nova falta personal. Hi haurà un bloqueig directe i saps que allà hi passaran coses, no? No saps si penetrarà, si farà un... No, en aquest aspecte, per això Manresa m'agrada que tingui dos bases, ja no, sigui, no, ja no que sigui nacional, sinó que entenguin el joc com a Joan Peñarroya protestar, no? Les faltes que estan per el cap de Justin Hamilton a Roques Giedraitis, que està sol, no s'atreveix a llançar. Està amb Steve Vinok, és Bortolani, acaba combinant amb Hamilton, treu una nova falta personal. Està treballant molt bé per l'equip, no? I això es nota moltíssim, perquè allibera els altres a anotar de 3 o a anar al rebot. Perquè... Per part del Baskonia i Badio i Tyson Pérez per part del Manresa. Un Bortolani que no té el exterior per Tyson Pérez, que fa volar Matt Costello. Oh! Forçava la falta i anirà a la línia personal i li cau una tècnica. Òscar Perea, que diu... Ara està molt relaxat, eh? T'ho confirmo, eh? Pots preguntar-li, sense pilota, no? Atacant Manresa a cada sola, Juanpi Baulet sempre atent sota cistella, o ja en la línia de fons, transforma l'argentí. I aquí estic, o sigui que confiança màxima dels entrenadors i tots els jugadors, eh? És Hamilton de 3, triple, té bona mà aquest jugador. Cap banqueta. Pot ser. És Dani Pérez, el bloqueig a continuació amb Justin Hamilton, el pop per llançar de 3, i va Hamilton, triple de Justin Hamilton. De la Champions League, vull dir, va fer uns promitjos molt i molt bons. Sí, sí. Amb 23 minuts de mitjana sí. Feia, atenció ara, Justin Hamilton, bé, que s'ha de fàcil. Molt bé, el passe, molt bé, però tot construint des de darrere, no? Que per això... Avui Howard més assistent que anotador. Sí, em sorprèn, no? Perquè ahir va ser un jugador que volia fer coses, que volia demostrar...